El pare de la Brima li va comprar un bitllet per viatjar cap al seu país d'origen. Aquest bitllet només era d'anada. Feia temps que la Brima sospitava que allà la volien fer casar amb un home. Ella no volia deixar l'institut. Va ser impossible fer canviar d'opinió a la seva família. La Brima no volia que el seu món fes un tomb i va demanar protecció als serveis socials per no agafar aquell avió. Van ser moments molt tristos, però mai es va sentir aïllada. Tot i que ara té una bona relació amb la seva família, tornaria a prendre el control de la seva vida. La educació t'ajuda a ser conscient de la teva llibertat i a decidir sobre el teu futur.